Aquesta setmana han començat les inspeccions per a les reformes del carrer Pere IV, un dels punts del pla de xoc de l'Ajuntament de Barcelona pels primers mesos de mandat. Els veïns també s'han mobilitzat per fer saber quines millores implantarien en aquest carrer. Us ho mostrem. Les primeres tanques grogues comencen a envair el carrer Pere IV i és que finalment, després de 2 anys d'espera, el projecte per a la remodelació d'aquest carrer s'ha posat en marxa. L'eix Pere IV és un dels punts inclosos en el pla de xoc d'Ada Colau per impulsar l'economia cooperativa, social i solidària. La plataforma ciutadana de taula Eix Pere IV ja fa temps que treballa amb aquest objectiu i està recollint l'opinió dels veïns i veïnes perquè la transformació de la zona millori la qualitat de vida dels qui viuen. Amb l'enquesta el que volem és una mica diagnosticar quines són no només les necessitats dels veïns, sinó les voluntats pel que fa al carrer Pere IV, és a dir, decidir una mica entre tots com volem que sigui aquest carrer, que actualment està molt abandonat i degradat, i donar-li la volta, és a dir, no només veure-ho com un problema, sinó justament com una oportunitat per poder decidir què volem al barri i revitalitzar el carrer. L'antiga zona industrial ha quedat amb solars buits o instal·lacions d'antigues fàbriques malmeses. Es tractaria de potenciar un urbanisme allunyat del model que imposa el districte 22@, pensat per indústries, multimèdia i innovació, però no en el teixit veïnal i en la cohesió social. Aquesta és una de les més de 1.000 enquestes que els veïns han pogut omplir a diferents punts del barri de Poblenou. Tot i així, encara queden per recollir més enquestes en centres de secundària com l'Institut Quatre Cantons i alguns comerços. A més, els veïns que encara no l'han omplert podran trobar-lo online a la web de l'entitat Taula Eix Pere IV. La data límit és aquest diumenge. L'estat de les voreres, la il·luminació o ús dels espais buits per a ludoteques són alguns dels aspectes que apareixen en les enquestes. Els resultats es traslladaran la setmana que ve a l'Ajuntament perquè el projecte s'adeqüi a les necessitats reals dels veïns de Poblenou.